Bones, vaig a fer la correcció de l'examen perquè així la tinguéssiu gravada i poguéssiu visualitzar amb els enunciats, ¿vale? I bé, el primer diu, escriu les propietats de les potències amb lletres, és a dir, no amb nombres, i explica-les, pots explicar-les posant un exemple. Aquí sí que podrem posar-la amb nombres, ¿vale? Perquè t'ho diu. Per l'exercici 1, les propietats que hem estudiat a segon d'ESO són que A elevat a M per A elevat a N, és a dir, un nombre elevat a un altre multiplicat pel mateix nombre però elevat per un altre és el mateix que A elevat a M més N. Un exemple podria ser que 2 elevat a 5 multiplicat per 2 elevat a 7 és igual a 2 elevat a 5 més 7. Primera propietat. Vale? Segona propietat que hem vist aquest any. Que si tenim una fracció, si tenim un nombre a sota, el denominador, és el mateix que tindre el numerador, però amb la seva potència negativa. Un exemple seria, si jo tinc 1 partit per 5 elevat a 3, és el mateix que 5 elevat a menys 3. Una tercera propietat que hem vist era que qualsevol nombre elevat a 0 és igual a 1. Bé, aquí he fet un petit incís, no és qualsevol nombre elevat a 0, perquè 0 elevat a 0 ja ho veurem quan féssim primer de batxillerat que no es pot fer. Bé, a quart d'ESO també ho podríem parlar, però ja ho veurem. Ara estem a segon d'ESO. Un exemple seria 5 elevat a 0 és igual a 1. Sí? Òbviament tot el que estic comentant ho podríem escriure breument aquí al costat. I fixeu-vos que els exàmens sempre els fem en vertical, amb lletra bastant gran, tot i que ara l'estic fent molt més gran perquè l'estic fent amb un retolador i perquè així el vídeo ho veiéssiu millor. La quarta propietat que ja vam veure l'any passat, recordem que aquesta propietat és de primer d'ESO, aquesta també es comenta a primer d'ESO, però l'altra propietat que ja vam veure l'any passat és que qualsevol nombre elevat a una potència i tot elevat a una altra potència, les dues potències es multipliquen. A elevat a n per m. És a dir, un exemple, 7 elevat a 2 i tot això elevat a 3 és 7 elevat a 2 per 3. 6, podríem. 2 elevat a 3. 7 elevat a 2 per 3, perdó. 2 per 3, 6. I l'última propietat que hem vist aquest any, fa referència a la regla dels signes, allò de menys per menys més per més, i si són signes diferents, menys per més per menys. Però en potències, no? És a dir, que si jo tinc un nombre negatiu elevat a una potència, què li passa al signe? Doncs mira, el signe desapareixerà. Però quan desapareixerà el signe? Si el que hi ha dalt és parell. Sí? Si és un 0, si és un 2, si és un 4, si és un 6, el signe desapareix. En canvi, el signe es queda si la n és senar. O és imparell. És a dir, si és un 1, si és un 3, si és un 5, etc. Aquest era el primer exercici. Fixeu-vos que era senzill. Aquest exercici per què el vaig posar? Perquè ara, com ja veurem, és important tindre aquesta plantilla al costat de l'examen per fer els altres exercicis de forma rapidíssima. I per això el vam escriure tants cops a la pissarra, perquè és una cosa que ens ha de quedar memoritzada. Bé, anem a mirar el segon exercici. El segon exercici no l'escriuré, però... sí, escriurem alguna cosa, però sobretot és comentar, i el vam fer a classe amb un altre nombre. Ens explica que en una epidèmia és important saber quantes persones pot contagiar un malalt, que això és el coeficient R que hem sentit molt a parlar ara amb el Covid. Així doncs, si la R és 3, cada contagiat pot contagiar 3 persones més. Fes l'evolució de la pandèmia. A veure, l'evolució de la pandèmia és, doncs, si tinc un infectat, quants infectats més hi haurà? Doncs mira, vaig a un altre full, si aquí hagués quedat més espai, doncs hagués deixat
molt més espai entre exercici i exercici i hagués continuat. Però bé, com que estic fent la lletra molt gran perquè ho veieu bé amb el vídeo, doncs ho faig amb un altre full. Doncs si un contagiat, suposem que aquesta persona ha estat contagiada, què pot fer? Doncs pot contagiar altres 3 persones. Per tant, fixeu-vos que la primera línia de contagi són 3 persones més. I aquestes 3 persones, doncs mira, aquestes 3 persones, cada una d'elles seran 3 persones més. Per tant, fixeu-vos que aquí hi havia 3, però aquí ja hi ha 9. Si ara ho torno a fer són 27. Si ho tornaríem a fer és 81, etc. Fixeu-vos que el que he fet és l'evolució de la pandèmia si no hi haguessin restriccions com les que ens estan posant. És a dir, cada nou pas s'està potenciant l'epidèmia. I a més hauríem de dir que aquí són 81 nous contagiats, 27 nous contagiats, però que els contagiats és la suma. Sí que es van curant, però bé. I et diuen, fes això. I quina potència segueix? Doncs fixeu-vos que això és 3 a la 1, 3 a la 2, 3 a la 3, 3 a la 4. Per tant, l'epidèmia amb un R3, aleshores podríem escriure, aleshores la pandèmia amb R igual a 3 segueix una potència, ho veieu bé, la lletra C, 3 elevat a n, sí? Cada n és cada nou pas de comptes. Bé, això era l'exercici 2. L'exercici 3 són operacions. Les podeu fer aquí al costat? Home, no us cabrà. Per tant, aprenem a fer-ho amb fulls nous. Com que aquí tinc espai, doncs, com que ho faríem amb un sol color, ho segueixo fent amb aquest color. Deixo un bon espai que es diferenci que he canviat d'exercici i bé, ens diuen al primer apartat que tenim 9 a la 4, 27 elevat a 3, multiplicat per 3, tot dividit per 3 a la 5, tot elevat a 2, multiplicat per 81 elevat a 2. No veiem que aquí hi ha moltes potències? Doncs el més senzill és descomposar tots els nombres. Com que això no és primordial amb aquest exercici, ho vaig a fer aquí al costat. Anem a descomposar cada un dels nombres. És a dir, que en lloc de 9 jo podré escriure 3 al quadrat. Ei, però cuidado, perquè ja estava elevat a 4. El 27, fixeu-vos que el puc pujar aquí dalt, perquè és 27, és 3 a la 3. Ei, precaució, perquè el 27, que és 3 a la 3, 27 és 3 a la 3, ja té un 3 aquí dalt. Molt bé, i el 3 ja té 1, per tant, ho puc deixar així. Aquest ja està descomposat. Recordem, descomposar vol dir expressar els nombres com a producte o potències de nombres primers. 81 no és nombre primer, Disculpeu si algun cop se me'n va la pantalla, perdó, però bueno, ja m'aneu seguint, Això, el 81, què és? Fixem-nos que aquí, tornem aquí al costat, perdó, 81 és 3 a la 4, per tant, fixem-nos que aquí em quedarà 3 a la 4, però cuidado perquè el 81, que és 3 a la 4, té un altre 2. Molt bé. Però no segueixo ara aquí, no segueixo al costat perquè això em quedaria massa estret. Vaig a baix, el que quedarà millor és fer-ho aquí. Vinga, què passava la potència d'una potència? Doncs, primer de tot que ja ho hauríem de saber del curs passat, però si no, ja us havia fet fer aquest llistat i sabem que la potència d'una potència és el producte de les potències. Per tant, aquí em quedarà 3 elevat a 8, multiplicat per 3 elevat a 9, per 3 elevat a 1, a baix 3 elevat a 10 i 3 elevat a 8. Vale? Molt bé. I què passaven amb les potències si estan multiplicant? Doncs si s'estan multiplicant, les potències se sumen. I si estan dividint? Doncs com que és la mateixa base, tot és base 3,
les potències es resten. Per tant, al final, el que em quedarà és 3 elevat a 8 més 9, hem dit això, que si les bases són la mateixa i s'estan multiplicant, les seves potències se sumen. I que si és la mateixa base, les potències es resten. Molt bé. I com que aquest exercici no és fer una operació de nombres naturals, que això ja ho fèiem quan érem petits, ho podem fer de cap. 8 més 9, 17, 17 més 1, 18, 18 menys 10, 8 positiu i 8 positius, menys 8, 0. Per tant, em queda 3 a la 0. Però és que hem vist al primer exercici que qualsevol nombre elevat a 0 dona 1. Per tant, això dona 1. I ja l'hem acabat. El primer apartat ja l'hem acabat. El segon apartat. A veure, exercici 3, 3 i fixeu-vos, ens donen la suma de dos nombres racionals, de dos fraccions, que es diuen els nombres racionals, ens en recordem? Òbviament jo us ho estic explicant pas per pas, vosaltres no calia que ho féssiu tan lent, però així jo crec que ens ajudarà a tots a refrescar algunes idees. Com sumàvem fraccions? Les fraccions no se sumen 6 més 9, no, Primer hem de posar el mínim comú múltiple d'aquí baix. Fixem-nos, vaig aquí al costat perquè no és essencial, que 6 és 3 per 2. Normalment ho faríem al revés, posaríem aquí el 2 primer, però bé, l'ordre no importa. I el 9, l'altre, aquest 9, és 3 per 3. Ja ho podríem fer de cap, però ho apunto per si algú no se'n recorda. Per tant, fixeu-vos que el mínim comú múltiple seran aquests dos 3 i aquest 2. És a dir, fixeu-vos, vaig a preocupar-me d'aquesta suma, Si em preocupo d'aquesta suma, la resta ho puc copiar. Ho estic copiant, no estic pensant. Ara em preocupo d'aquesta suma. Quin és el mínim comú múltiple? Hem vist que és 3 per 3 per 2. Per tant, és 18. Aleshores, les dues fraccions a baix passaran a ser un 18. Què li he fet jo al 6 per convertir-lo en 18? Home, l'he multiplicat per 3, per tant l'1 també l'hauré de multiplicar per 3. Què li he fet al 9 per convertir-lo en 18? Multiplicar-lo per 2, per tant el 5 també l'he de multiplicar per 2. Si tenim problemes amb les potències, amb les fraccions, les hem de repassar, Ara què hem de fer? Hem de sumar aquests nombres. Sí? Recordeu que primer fem 1 de dintre el parèntesis i anem cap a fora. Per tant, 3 més 10, 13, partit per 18. I tot això elevat al quadrat. I aquí com entra aquest quadrat a dintre? Doncs elevant el 2 i elevant el 3. Per tant, serà 2 al quadrat 4 i 3 al quadrat 9. Fixeu-vos que ara em toca acabar de fer aquest parèntesis, aquest quadrat. Per tant, serà que per això teníem la calculadora, 13 al quadrat, que donarà 169, però per això teníem la calculadora, nois, 169, I ara 18 al quadrat, que ens dona 324. 324 menys 4 per 9. Per tant, ara hem de tornar a fer el mínim comú múltiple d'aquí baix. Què vol dir fer el mínim comú múltiple? Del 9 ja el tenim. El tenim aquí, la descomposició. I de 324, fixeu-vos que serà la de 18 dos cops. Si no ho veiem, ho podem fer a poc a poc. Anem aquí al costat, 324, esteu veient, Ho dividim per 2, 162, ho tornem a dividir per 2, que ens dona 81, que es pot dividir per 3, que és 27, que es pot dividir per 3, que ens dona 9, que es pot dividir per 3, 3, 3 i 1. Per tant, fixeu-vos que el mínim comú múltiple de 9 i de 324 és 324. Què li he fet jo al 324 per fer-lo 324? Res, per tant el 169 es queda igual. Què li he fet jo al 9 per convertir-lo en 324? Amb la calculadora seria molt fàcil, Fixeu-vos, 324 dividit per 9, 36, i per tant hauré de multiplicar-ho per 4. Per tant em quedarà 144. Però si no tinguéssim la calculadora es pot fer igualment. Fixeu-vos que el 9 són aquests dos 3s. Per tant,
Què li he fet al 9 per convertir-lo en 324? L'he multiplicat per 2 tresos i per 2 dosos. Per tant, el 4 l'hauré de multiplicar per 9 i per 4, que em queda 144. I ara faig la resta. Repeteixo, que per això teníem la calculadora, perquè ara 169 i 144 sí que dona 25, però que si no ho veiem ràpid, ho fem amb la calculadora. Per això aquest apartat de l'examen es podia fer amb calculadora, perquè així anava molt més ràpid. Per tant, aquest era l'apartat 2. L'apartat 3. L'apartat 3, puc fer-lo aquí, deixo un bon espai i el faig aquí. 3 i. Ens donaven així, 2 a la 3, menys 2 a la 4, tot això elevat a 3, dividit per 3 a la 2, menys 7. Clar, com que no estan multiplicant, les potències no es poden relacionar. Mira, en lloc de fer-ho aquí perquè em quedarà molt estret, vaig a seguir-ho fent a sota. Com que, torno a repetir, sí que la base és la mateixa, però no s'estan multiplicant, no puc relacionar les potències. Aleshores, he de calcular 2 a la 3 dona 8 i 2 a la 4 dona 16. I tot elevat a 3. Dividit per 3 elevat al quadrat dona 9, menys 7. Aquí no es podia fer, no eren ni les mateixes bases, vull dir que fixeu-vos que no podem relacionar les potències. Aquí era claríssim que no es podia fer. Aquí podíeu haver-vos confós de que com eren les mateixes bases, les potències fèiem alguna cosa. Ja, però no és veritat, i ho vam estudiar, que només es poden relacionar les potències si es multipliquen, sí? O si es divideixen, també. Vale. Quan dona 8 menys 16? Doncs dona menys 8. I 9 menys 7? Doncs dona 2. Sí? Menys elevat a un senar. El 3 és un senar. Em queda negatiu, per tant em quedarà 8 a la 3 dividit, podem ficar així, que jo crec que ho veurem més fàcil. Per què ho veurem més fàcil? Clar que això es pot fer amb la calculadora, però hem de posar tots els passos en un examen. 8 és el mateix que 2 a la 3. 8 és el mateix que 2 a la 3. Però tot està elevat a 3. I aquí tenim un 2. Dividint. Molt bé. Què feia amb la potència d'una potència? Es multipliquen, per tant et queda 2 a la 9. I aquesta, que té una potència 1 però està baix dividint, passa a dalt restant. Per tant, fixeu-vos que el resultat era menys 2 a la 8. I menys 2 a la 8 ho podem fer amb la calculadora de cap. 2, 4, 8, 7, 72, 64, 128, 256. Doncs menys 256. Sí? S'entén? Sí, Molt bé. Anem pel quart apartat. Espera, que m'he quedat sense fulls. Aquest full no que està guixat. Quart apartat. A veure que ho veieu a la càmera. Molt bé. Bé. 3 punt i B baixa. Molt bé, tenim el 7 a la 2, per 3 a la 3, per 5, per 6, tot dividit, per 9, per 7, per 10, per 21. A veure, quan siguem grans ja veurem que aquest 7 i aquest 7 es poden tatxar una potència, per tant em quedarà 7 elevat a 1. Aquí veig un 3 a la 2 i aquest és un 3 a la 3, per tant podré tatxar 2 potències 3. El 5 i el 10 quedarà un 2 a baix dividint. El 6, que és un 2 per 3, aquest 2 que deia també el mataré, i el 21, que és un 7 per 3, el 7 que em quedava també el mataria, i el 3 també el mataria. Però què passa? Ara no ho veiem tan ràpid, encara no tenim prou habilitat amb les potències. Però jo veig que són potències, això. Veig que és fàcil treballar amb potències. Més estàvem amb el tema de potències. Per tant, descomposem tots els nombres en potències i nombres primers. Per tant, fixeu-vos que he copiat el mateix, però el 6 l'he posat en 3 per 2. I ho divideixo tot per 3 al quadrat, 7, 5 per 2, que és el 10, i el 21 és 3 per 7. Quan siguem grans veurem que tot això es pot tatxar, com que tinc un 7 i un 7
són 2 sets a baix i 2 sets a dalt, es poden tatxar, aquests 5 es poden tatxar, i aquest 3x2 i aquest 3x2 també es poden tatxar. Però bueno, suposem que no ho veiem. Fem servir les propietats de les potències. De sets, mira, el set té un 2 aquí hi ha un 1 que per tant l'he de restar, i aquí té un 1 que per tant també l'he de restar, perquè estan a baix dividint. Vinga, de 3s. De 3 aquí en tinc 2, tinc un altre positiu aquí dalt, per tant l'he de sumar, però aquí en tinc 2 de negatius, i aquí en tinc un altre de 3, per tant serà negatiu. Què més? El 5, fixeu-vos que el 5 a dalt n'hi ha un i a baix n'hi ha un altre, per tant un suma i l'altre resta. I 2, un a baix i un altre a dalt, que és allò que sempre us dic, com que està un multiplicant l'altre dividint, es maten, es poden tatxar. Però és que fixeu-vos que ens queda el mateix. 7 elevat a 0, que dona 1. 3 elevat a 0, que dona 1. 5 elevat a 0, que dona 1. I 2 elevat a 0, que dona 1. I per tant, ens queda 1. Molt bé. Anem a la 3,5. Vinga, què deia el 3,5? Aquesta era una pregunta. A què he d'elevar jo 2 perquè em quedi menys 2 elevat a 15? Home, doncs fixa't que com que m'ha de donar un negatiu a dintre, i això no li afecta aquest negatiu, no cal que pensem si ha de ser parell o senar, perquè el negatiu només li afecta a aquest 3. Però a més, l'interrogant, que ja molts m'heu posat una x, què em quedarà? És menys 2, per 3. I això hauria de ser igual a menys, perquè la potència aquesta és senar, per tant el menys quedarà 2 elevat a 15, però jo 15 el puc posar com 5 per 3. Per tant, fixeu-vos que tinc menys 2 elevat a alguna cosa, ha de ser menys 2 elevat a 5 per 3. Per tant, això ha de ser 5 per 3. És a dir, que la incògnita que jo tenia era elevar-ho a 5. Aquest era l'apartat 5. Quin és l'apartat 6? A veure, 6... Molt bé. Era menys un terç elevat a 2 elevat a 5. Doncs el mateix. El 2 i el 5, com que és la potència d'una potència, es multipliquen. Com que la potència és parella, el negatiu es mata, desapareix. I per tant em queda 1 elevat a 10, que dona, si volem ho posem, i 3 elevat a 10. Sí? 1 elevat a 10 dona 1 i 3 elevat a 10, si voleu ho podeu fer amb la calculadora, però no cal, Recordem, repassem com s'utilitzen les calculadores. 3 elevat a alguna cosa, doncs 3, hem de buscar aquest botó. Sí que és veritat que hi ha altres calculadores que el dibuix ja el tenen més maco i per tant ja es nota que és elevat a 10. Pam, em surt aquest nombre tan alt, però que no era l'objectiu, tampoc fica aquest número tan alt. Anem al 4. El 4 tornava a ser un problema teòric, un problema de conèixer les definicions. Ens diu, què vol dir l'arrel quadrada i l'arrel cúbica? I en general l'arrel enèsima. Pots posar exemples numèrics per explicar-te. Doncs, a veure, ho escric així, aquí, perquè així ho tindrem com ho hauríem de presentar en un examen. Doncs, l'arrel quadrada, que no cal posar el 2 d'un nombre, això també ho podeu ficar així, l'arrel quadrada d'un nombre també es pot posar, l'arrel del 2, l'únic que és tan comú que no ho fiquem. Per què és igual a b? Doncs és igual a b perquè b al quadrat, per això es diu quadrada, perquè el resultat al quadrat dona a. Com que potser no ho sabem explicar així, molts m'heu explicat el que ja vam definir clàssic, que l'arrel quadrada és a l'invers de fer el quadrat, és l'invers. Aquí fem el quadrat amb la solució de l'arrel quadrada. Sí, ho veieu? M'ho podeu explicar verbalment, m'ho podeu explicar el que es diu algebraicament, és a dir, amb lletres, i per reforçar-ho podríeu haver explicat amb nombres. Per exemple, l'arrel de 9 és 3. Per què? Doncs perquè 3
al quadrat dona 9. També ens preguntaven l'arrel cúbica. Doncs el mateix, l'arrel cúbica, que ara sí que hem de posar el 3, d'un nombre és igual a un altre, perquè és l'invers, no del cub, doncs perquè bé, la solució de l'arrel cúbica al cub donarà la a. Podíeu haver explicat, és l'invers de fer el cub, o podíeu haver posar-ho amb àlgebra. Si ho fem amb nombres, per exemple, podem posar el 8, que dona 2. Què vol dir això? Que 2 elevat al cub, és a dir, 2 per 2 per 2, dona 8. I en general, doncs, l'arrel, que en general, òbviament, no ho podem posar amb exemples, l'arrel enèsima de b, d'A, vull dir, és b si b elevat a n, és igual a a. És el contrari. És a dir, l'arrel cúbica d'A és igual a b si b al cub és igual a a. L'arrel quadrada d'A, l'arrel quadrada és el mateix d'A, és igual a b si b al quadrat és igual a a. L'arrel quadrada de 9 és 3 perquè 3 al quadrat dona 9, el que posa aquí. L'arrel cúbica de 8 és 2, per què? Perquè 2 al cub dona 8, el que posa aquí. Sí? Vale. I el 5, el poso el 5, s'havia de fer sense calculadora. Era el que havíeu de tardar una miqueta més, en principi. Que era el concepte dels paquets de les arrels quadrades i de les arrels cúbiques. Anem-lo a fer a poc a poc. Bé, el 5, el primer. Ens dona l'arrel cúbica de l'arrel quadrada, perdó, de 2304. Doncs ja us he ensenyat, sí que hi ha un procediment per fer arrels quadrades, però és molt complicat. Jo he vist que algun ho heu intentat fer, però és molt complicat i a més no sempre funciona. Jo el que us vaig ensenyar és que com l'arrel vam deduir que eren coses contràries de potències, que fessin potències. Per tant, anem a descomposar el nombre 2304. Vale? Com que acaba amb parell, es pot dividir per 2, que dona 1, 2, 1, 5, 2. Això es pot dividir per 2 perquè també acaba amb 2. Aquí serà 11 dividit per 2, 5, en portem una, 15 és un 7, que és 14, en portem una, 12 és 6. Vale? Com acaba amb 6, que és parell, també es pot dividir per 2, 5 és un 2, en portem una, 16 és un 8, en portem una, que és un 8, 88, que com és parell, el 8, tot ell és parell perquè acaba en parell, es pot dividir per 2. Que com és parell, el 144 es pot dividir per 2, que dona 72, que com és parell es pot dividir per 2, que dona 36, que com és parella es pot dividir per 2, 36 és un 18, no? Sí. Que com és, espera, és 18, sí, un 1 i un 16 és 18, sí. Que es pot dividir per 2, que és un 9, que es pot dividir per 3, per 2 ja no, per 3, que 3 es pot dividir per 3 i ja està. Per tant, fixeu-vos, l'arrel de 2304 és l'arrel de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dosos i 2 tresos. Com que tinc l'arrel quadrada, he de veure quants paquets de 2 puc fer. A veure, puc fer tots aquests paquets de 2. 1, 2, 3 i 4. Per tant, fora de l'arrel poden anar 4 dosos, perquè surten de l'arrel paquets. Ui, perdoneu, que ara no ho estàveu veient. Sí? I quants paquets de 2 puc fer amb els tresos que tinc? Un paquet. Per tant, puc treure només un 3. I a dintre de l'arrel, què em quedarà? Doncs em quedarà res, o em quedarà l'1, si vols, no caldria ficar-lo. Per tant, el resultat és 2 a la 4, 2, 4, 8, 16. Per 3, l'arrel de 1 és 1, vale? I 16 per 3, 6 per 3, 18, en portem una, 48. No calia que poséssiu el resultat, només que simplifiquéssiu, que és el que et demanava l'arrel, i en teníem prou. Vale. I, veu que és un altre full, perquè la lletra massa gran, però és que si no, no ho veureu bé amb el vídeo, saps? Perquè estic gravant amb el mòbil, clar, no ens veurà bé. Vinga, va. El 5 i I.
que és l'arrel cúbica, si és cúbica haurem de fer paquets de 3, de 675. Si veiem 675 amb els anys, ja veurem que això són múltiples de 5 i coses així. Però, com que ara no ho veiem, fem la descomposició amb nombres primers aquí al costat. 6, 7, 5. Vinga. Primer de tot mirem si és parell, no ho és perquè acaba amb 5, per tant anem a mirar si... Es podria començar amb 5, dividint, però bueno, fem un ordre que així tenim una lògica. Si la suma es pot dividir per 3. 6 més 7 dona 13, 13 més 5 dona 18, i 18 es pot dividir per 3. Per tant, 675 es pot dividir per 3. Què queda? 6 dividit per 3 dona 2, aquí em donarà 2 i em quedarà 1, 15 és un 5. Es pot dividir per 3, sí, perquè 2 més 2 dona 4, més 5 dona 9, que es pot dividir per 3. Per tant, 21 és un 7, en portem una 15, que és 5. Es pot dividir per 3, sí, perquè dona 12, i 12 es pot dividir per 3. 7 dividit per 3 és 2, que em queda un 1, que és 15, que és 5. Es pot dividir per 3, no perquè dona 7, però és que 25 és 5 per 5. Per tant, quants paquets de 3 puc fer? Fixeu-vos que només puc fer un paquet. Això serà l'arrel cúbica, no? Això què serà? L'arrel cúbica de 3 al cub per 5 al quadrat. És a dir, serà un paquet de 3, només puc fer amb el 3, o el 5 es queda dintre perquè no hi ha prou paquets. I el deixaríem així. No es pot fer res més. Recordeu que si no hi ha suficients paquets, podeu haver deixat així, no calia fer aquest últim pas, però bueno, ja que estem, el fem. Si no hi ha suficients nombres, en aquest cas el 5, no hi ha suficients nombres per fer el paquet del radical, que en aquest cas el paquet del radical són 3, doncs ho deixem a dintre. El 5,3 ja més o menys el donava descomposat. És l'arrel quadrada de 10 al cub i 9 a la 4. A veure, aquí es podia fer una miqueta més ràpid. 10 és 5 per 2, però com que està al cub, ja pots treure un paquet de 2 a fora i a dintre me'n queda 1. Perquè en tens 3 unitats, i en 3 unitats quants paquets pots fer de 2? 1. És l'arrel quadrada, paquets de 2. 1. Per tant, a fora surt 1 i a dintre me'n quedarà un que no hem pogut fer paquets. De nou, com que n'hi ha 4, quants pots treure fora? Doncs si tens 4 pots fer 2 paquets de 2. Per tant, de 9 en sortiran 2. Per tant, em queda 9 per al quadrat, 9 per 9, 81, per 10, 810. No calia fer aquesta operació, em simplificar sempre vol dir això. Per l'arrel de 10. S'hagués pogut fer amb potències? Sí, i al final arribaríeu al mateix. Per què? Perquè 9 és 3 al quadrat, que és a la 4, 3 al quadrat a la 4 és 3 a la 8. Quants paquets de 2 pots fer amb 8 unitats? En pots fer 4. Què és 3 a la 4? És 81. I el 10 era 5 per 2, que en podries treure un 5, podries treure un 2 i et quedaria el 10. Però es podien mirar de les dues maneres. Jo crec que aquesta he vist que és la que heu fet més. I el 5 i bé, el 4, és en lletres, és algebraica, i fixeu-vos, quantes es tinc? 16. Quants paquets de 3 pots fer amb 16? Home, en podem fer 5. Si no ho veiem de cap, fem la divisió exacta, la divisió euclídia, que es diu, la divisió de primària, que és quin nombre multiplicat per 3 s'acosta a 16? 5. 5 per 3 dona 15 i li restem el 16. 16 menys 15 dona 1. Hi ha gent que el 15, el 5 per 3, 15 el posen i el resten i així li queda 1. Això què vol dir? Què vol dir aquesta divisió? Doncs aquí he pogut fer 5 paquets de 3, per tant em quedaran 5 cas a fora i a dintre em quedarà 1. I es quedava així. Bé, doncs això era l'examen, Jo ara us passaré el vídeo i també us passaré fotos de la correcció i a classe doncs en parlarem una mica
Doncs què podem fer? Perquè com que no tots hi vau ser a classe, òbviament s'haurà de tornar a fer un examen. Doncs que vagi molt bé i vinga, bon cap de setmana.